Hola, què tal? Ara sí, que no ho Què sé què tal? passa, jo crec que és que estem a l'Aràbia Saudita i aquí la cobertura i la connexió va, va com va. Ja Però m'ho ja ho imagino. veurem. Ara, Jo no et veig, per això. no em veus? Jo sí que et veig Sí, a tu. no. A veure si la gent dels comentaris ens pot confirmar si ens veu els dos, A veure, si ens a veure veu bé. què diuen. Algú pot confirmar, ens veieu bé? Hola, hola. Ens sentiu Bueno, bé? benvinguts a tots, als que estigueu per aquí. Ens podeu dir si ens veieu i ens sentiu a tots dos. Sí. Bueno, eh, si no, molt males t'imagino i ja està. Bueno, potser en Roger no em veu, però si ens veuen les persones que estan mirant el directe suposo que és l'important. Sí, exacte. Què t'anava a dir, Jan? Podràs deixar-lo penjat en el teu perfil mitja hora per jo descarregar-lo? I tant. Sí, sí, cap problema. Sí, sí, sí. La idea era muntar-lo també per YouTube i així el podem penjar i que es vegi no només en directe, sinó en diferit. Ok, vale, sí, sí, cap problema, no faltaria, i tant. A veure, Perfecte. tinc un fum aquí a la cara? Bueno, molt bé. Bueno, bé, no? El primer dia, el pròleg. Avui hem fet la taula pròleg, portem aquí ja un parell o tres de dies que s'estan fent llargs perquè tants preparatius, jo crec que a tots ens posen una mica nerviosos i bé, tenim ganes de començar. Avui hem fet un petit tastet, tot i que la veritat és que hem repetit, un, són tres trams que ja havíem fet amb uns tests privats, perquè han tingut un problema i hem hagut de repetir. Però bé, ha Eh, servit una mica per agafar sensacions, per tenir resultats, perquè en els testos privats no tenim aquests resultats, i això ens ha permès una mica, bé, interpretar com funciona tot, corregir quatre cosetes de cares a demà. Recordem a la gent que ens estigui veient i a qui li interessi que la taula prova no puntua per la classificació general, simplement serveix per determinar l'ordre de sortida de demà, de l'etapa 1 Exacte. que sí que computa per l'etapa general. Abans de seguir, en Sergi Giral, gran copilot, que l'any passat, bueno, ha estat 2 anys seguits al Sí. Dakar, i esperem que torni, ens pregunta: Jan, com vas? Heu fet navegació avui. Avui hem fet tres trams a la pròleg, ja lligant una mica amb el que s'ha explicat de la pròleg, els quals dos eren de regularitat i un de navegació. Eren trams curtets, demà són 280 quilòmetres cronometrats, que sí que canviarà una mica la dinàmica. Avui han estat uns 30 i alguna cronometrats. Però bé, aquest any hi ha moltes novetats en la navegació que si vols després entrem més en detall, però que és una bogeria. Ah, què t'anava a dir? Tu has penjat a la història que heu quedat cinquens, no? Sí, en És el que... Dakar Clàssic som 80 equips. Sí, digues, digues. No, que jo ho he mirat a la web i posava setens aquí. Era per si, jo què sé, s'ha actualitzat de que faltava No, no, algun... hem empatat de punts, hem Ah, empatat de punts. vale. Què passa? Que Vale, avui era vale, vale. molt curtet i era un tram que ja havíem fet prèviament. Llavors tots anàvem molt sobreseguts, hi ha hagut pocs errors, hi ha hagut poques diferències. Ha servit per veure una mica qui destacava més, això sí, però entre el cinquè i el setè hem fet 9 punts. Llavors estem... És com un 5 amb un guió, que és el mateix. Vale. El... Però he vist que en els clàssics va diferent, no?, que amb la resta de categories. O sigui, a la resta de categories anava com per temps i a vosaltres us ho posava per punts, no? Ho dic Clar, correcte. totalment Sí, sí, al sí. Dakar clàssic, eh? Això és una mica el principi bàsic de la regularitat. En velocitat van amb un temps, és a dir, amb un cronòmetre i a veure qui va més ràpid, que també té el seu atractiu, però és un estil diferent del que fem nosaltres. Nosaltres el que fem és regularitat. Com es fa la regularitat? La regularitat tenim tres factors que hem de controlar. Tenim la velocitat mitjana que ens dona l'organització, el temps, que és invariable, que és el segons, 1, 2, 3, i els metres, que depèn de la traçada que fem, que depèn de molts factors. Llavors, nosaltres el que fem és intentar anar d'un punt A a un punt B seguint una mitjana. Llavors et posen punts de control intermitjos, que es diuen, que et permeten controlar, que són secrets, que et permeten controlar si estàs fent aquesta mitjana. És a dir, si quan portem un quilòmetre de tram hauries de portar un minut, si portes un minut i un segon, doncs tens un punt de penalització. Llavors funciona així. I entenc que portar menys és impossible, no? Perquè tampoc, o sigui, deu ser per velocitats que no deveu poder agafar i que ho teniu inclús limitat vosaltres, no? Mm. Clar, en el Dakar Clàssic tenim quatre tipus de mitjanes perquè la particularitat d'aquest rally, a part de que és molt llarg, és que anem amb terrenys que bé,
són molt abruptes, que hi ha molta sorra, llavors no tots els cotxes clàssics, perquè el Dakar clàssic, recordem que els cotxes han de ser d'abans del 1999, no tots els cotxes clàssics poden fer les mateixes mitjanes en aquest tipus de terreny. Llavors, H0 es divideix en categories de mitjanes. Els cotxes més petitets doncs, fan una mitjana i els cotxes més potents en fan una altra. Llavors, no tothom ha de seguir la mateixa mitjana i això és una mica la gràcia i l'al·licient també de la regularitat i del Dakar clàssic, doncs que és bastant just perquè cadascú té la seva mitjana i al final competim tots en les nostres possibilitats, no? No tots hem d'anar a la mateixa velocitat. Llavors, bé, això és bastant interessant perquè tant en Joan, que ha molt de 70 cavalls, com jo, que vaig amb el Toyota de 200, doncs mira, cadascú té la seva mitjana i al final, a la classificació general, en el còmput global de punts, això és unificat. Llavors, bé, et permet doncs, adaptar una mica la cursa a cada cotxe. Ara has comparat la posició amb en Joan, per exemple, que pels que no van veure l'entrevista vam estar a la curva de Camp Mascor parlant una mica de tot el que seria el Dakar i les sensacions i tal. I ara, d'aquí un rato, et preguntaré perquè comparis diferents coses que tens tu i que no té ell, o que té ell i que no tens tu. Però abans me'n recordo que em vas dir que amb el pilot amb el que vas no havíeu tingut ni la primera presa de contacte perquè va ser tot molt de cop. Què tal? O sigui, suposo que deu haver sigut raro començar amb ell i que potser encara no heu arribat al vostre potencial, però què tal això d'anar amb un pilot nou, diguem? Evidentment, clar, ens hauria agradat molt poder fer alguna prova i poder provar una mica tot, una mica el muntatge, entendre'ns una mica més, perquè clar, no és que no haguéssim corregut mai junts, sinó que pràcticament no ens coneixíem amb en Carlos i hem coincidit en el Dakar de l'any passat i ja està. I la veritat és que molt bé. Ell és un gran pilot, té les coses molt clares i ens hem entès molt bé, m'ho posa molt fàcil a mi, jo l'intento posar tan fàcil com puc a ell, i al final el que es tracta aquí, quan són 20 dies a les aèries, de tenir una sinergia positiva que et permetis que els dos estiguin còmodes, no? Amb comunicació, Llavors, sí que és veritat que potser el feeling és algú no es pot practicar, però del qual estem bastant contents perquè ens hem sentit molt a gust dins de tram. Ja et dic, és un pilot amb molta experiència, és un copilot que també tinc cert bagatge en aquest món de la regularitat, llavors ja tinc una mica clar què he de fer. I els dos tenim molt clara quina és la nostra feina, ens ho hem dividit, i sí que és veritat que hagués estat molt bé poder practicar-ho abans o poder fer algun test de més, però aquí amb els testos que hem estat fent aquests dies i avui amb la pròleg, ens han servit una mica de màster, no?, per iniciar-nos ja com a equip, i la veritat és que jo crec que els dos estem molt contents. Potser ell t'ho desmenteix. No. La veritat és que ens sentim molt a gust els dos, estem supercòmodes, ja no només com a equip, pilot i pilot, sinó com a persones. Sí. Clar, al final és el que dèiem a l'entrevista, no?, que dormim junts, que mengem junts, que estem tot el dia junts al cotxe, clar, són moltes hores. Llavors ens hem entès superbé i molt bé, estic molt content. Jo per si de cas no li preguntaré perquè no et desmenteixi, però i feu activitats inclús per conèixer-vos més? O sigui, jo què sé, quan comences a un campus d'estiu et fan els jocs de coneixença, per exemple, entre vosaltres també esteu fent alguna activitat per dir, vale, juguem això, així ens coneixem més, o ens fem un joc de preguntes o alguna cosa així, o no teniu ni temps per això i al final el conviure ja us fa conèixer-vos més? Jo soc director d'esplai, però la veritat és que de moment no li he aplicat aquesta disciplina aquí a la desert. No, avui som dia 5, si no m'equivoco. Sí. I vam volar el 31 a la nit. Llavors ja portem 5 dies junts, en què hem estat tot el dia junts, hem estat arreglant cosetes del cotxe, hem estat fent 4 coses que jo crec que són el que ens han permès doncs, crear ja aquesta comunicació i aquest bon rotllo i aquest feeling entre pilot i copilot. No hem fet una activitat dedicada exclusivament potser a la cohesió o la comunicació, però jo crec que això és una que flueix, no? Crec que és una que si dues persones que estan en un cotxe es senten còmodes les dues, van sortint temes de conversa i sobretot això també em passa amb el meu pare. Clar, jo corro amb el meu pare, llavors quan corres un rally es viu tot molt intensament, tant cap a bé com cap a malament, perquè és un esperit de competició i que inclou el risc i el qual fa que sempre estiguis alerta i que genera molts estímuls i el fet d'estar en aquesta disciplina doncs crea una connexió molt forta. Jo crec que no hi ha res millor per cohesionar-nos que córrer junts. De moment hem fet 12 trams en total i estem molt contents, estem molt contents. I
Per exemple, o sigui, hi ha esports que van per tot el món, com pot ser MotoGP, Fórmula 1, que el que és entre pilots de diferents equips o sigui, no conviuen per no desconcentrar-se de l'objectiu. En el Dakar és així o, jo què sé, vas amb el pilot que serà el teu rival i també sopeu aquella nit junts? O sigui, és a dir, també teniu moments com de persones i no tant de competidors? Sí, això, una mica com tots els esports, hi ha nivells, no? Potser en el nostre nivell, el Dakar Clàssic, sí que és veritat que hi ha rivalitats, sí que és veritat que hi ha competició, i quan ens posem al mono i al casc tots intentem guanyar, però fora d'això, la veritat és que hi ha bastant bon rotllo, sobretot amb els catalans i espanyols que ens coneixem una mica, que Sí. intentem dinar junts, fer àpats junts, intentem, doncs, no ho sé, buscar moments per, doncs, per estar junts, i al final, si no estem entre nosaltres acompanyats, amb qui ho estarem, no? Perquè aquí estem sols. Ara, sí que és veritat que els nivells més alts de Carlos Sainz i aquests sí que potser viuen més aïllats. De fet, tot el Dakar menja un càtering, aquests no van al càtering. Bueno, hi ha particularitats. Però en general estem tots junts, hi ha bastant de bon rotllo, estem els dos doncs, molt a gust, però és que m'ha fet riure un comentari, eh? I, Ja i l'estic això, amb veient. els equips espanyols tenim la sort de que l'any passat vam coincidir amb alguns d'ells, o hem coincidit amb altres ral·lis nacionals, regionals i autonòmics, doncs, que ja hem creat doncs, un cert vincle i amb el qual ja tenim bon rotllo d'abans i ens coneixem. Bueno, en Carlos Sainz jo li recomanaria que també es posi a fer vincles, perquè avui ha quedat 40 i pico. Si vol anar a guanyar, potser s'endurà una decepció si va tot com avui. Sí, Anant... no ha acabat d'anar bé. No. Vosaltres també heu tingut sorpreses així de persones que us pensàveu que anirien molt bé, bueno, pilot i copilot que us pensàveu que anirien molt bé i han anat molt malament? O com que ja havíeu fet aquests trams en el test privat, tothom ha anat més o menys com s'esperava? Bueno, a nivell de resultats, sí que és veritat que ja coneixem una mica i tenim expectatives i hem diagnosticat quins són potser els més bons, els més potents, a tenir en compte, però no et diria que ningú m'ha decepcionat. Sí que és veritat que hi havia un belga, en Van Rompuy, que és molt bo, que havia estat tot l'any practicant amb en Chris Goris, un copilot excel·lent. Jo crec que aquests eren uns candidats a la victòria del Dakar Clàssic molt potent i que d'última hora en Chris ha tingut problemes familiars amb la dona i el fill, no ha pogut assistir, ha hagut de canviar de copilot d'última hora i bé, això doncs farà que potser, no sé si és respon al que deies, però sí que ha estat una sorpresa en el sentit de que és una persona que està molt preparada, que portava un cotxe muleto, és a dir, un cotxe a darrere per si a ell li passava alguna cosa i en els temps de navegació que li feia de guia, bueno, això ja és potser més tecnicismes, però perquè ens entenguem, porta un substitut, ha pagat un altre cotxe, un altre pilot i un altre copilot, que són professionals, que estan al seu servei. I, esclar, venia molt equipat i era una persona que podia fer-ho molt bé. Ha tingut aquest problema a última hora, que a mi realment em fa molt greu, vull dir que ha estat algo fortuït i Sí, sí. una abraçada des d'aquí en Chris Goris, que no entén el català, però no ho escoltarà, però bueno, el que es diu aquí a les entrevistes. No, però això, potser aquesta ha estat la sorpresa més gran. Els altres no tant. Hi ha hagut un italià que l'any passat va fer tercer, que és en Bedeschi, que aquest any no ho ha fet gaire bé. Han tingut problemes amb els aparells de cronometratge perquè no han calibrat bé. Però jo crec que demà ja estarà resolt. Però avui ens ha sorprès. Mm. Entenc que no feu els mateixos... Bueno, entenc no, segur que no feu els mateixos trams que la resta de categories, no? Perquè el tenir cotxes clàssics és impossible. Correcte. Però una curiositat d'avui, que això no s'ha explicat, és que Sí, nosaltres, la pròleg, hem fet la mateixa que els private test, com he dit abans. Però sí. això ha passat perquè s'ha cancel·lat la nostra pròleg. I la nostra pròleg és la que ha fet el Dakar de velocitat. És a dir, nosaltres havíem d'estar al terreny, al rotòmetre, que ha fet avui el Dakar de velocitat. Nosaltres ens han enviat allà perquè han tingut problemes amb la seva pròleg. Llavors, avui que en els diaris jo llegia que el terreny era molt complicat, que han tingut molts problemes a nivell de navegació, ostres, he pensat, que xulo, no? Perquè això era el nostre terreny i veig que Sí. els més bons també els hi costa. Però en general no compartim absolutament res de rotòmetre per capacitat de cotxe, perquè és que els cotxes clàssics a les dunes pesen molt, arrastren molta sorra i s'escalfen molt i no podrien. També una cosa que s'està parlant molt és que és el Dakar més exigent
de la història, o almenys dels últims anys. Amb el dia d'avui ja ho heu notat o encara no heu fet prous quilòmetres com per donar-vos compte que tu l'anterior vegada? De la, Mhm. De la història segur que no, perquè quan es corria a l'Àfrica estic convençut que segur que era més dur. Sí. I si veies el contrari, segur que mouren per WhatsApp gent que en sap una mica i em diu, a veure, què estàs dient? Però del Dakar clàssic, amb diferència, és el més dur. És el més dur en dos aspectes. El primer aspecte és que aquest any hi ha molta més sorra i això, els cotxes clàssics, serà molt més exigent per les mecàniques. I el segon aspecte és que ja tenim trams de regularitat, que això ho vaig explicar en l'entrevista, regularitat, navegació i dunes. Aquest any les dunes són obligatòries per quasi tothom, menys 6 vehicles que han venjat l'excepció. És a dir, que vehicles molt en Joan, que potser no són tan potents, s'hauran de ficar a les dunes i això és molt dur per a ells. En Sergi Giral, no sé si encara el tenim per aquí mirant aquest live, però ells van patir molt a les dunes, perquè les dunes sap que són difícils i en Sergi serà perfectament conscient de que un l'ha d'aniva pels trams de dunes potser no és la... Bé, és molt arriscat. És molt arriscat tant a nivell de mecànica com d'estratègia. Això pel que fa a les dunes. I pel que fa a la navegació, aquest any l'han ficat en temps límit. I el temps és justíssim. Avui a la prova, jo cronometrat, ens donaven 7 minuts màxim per fer un tram curtet. 7 minuts màxim per fer-ho, hem fet amb 6:41, 6 minuts 41, m'han sobrat 19 segons. I he anat ràpid i sense dubtar. És a dir, saps allò que parlàvem, de que a vegades frenàvem, miràvem? Sí. Això no es podrà fer. I els errors es pagaran caríssims, però caríssims aquest any, perquè penalitza per fer a la navegació per fer més metros, per fer més temps, per fer... Esclar, percentatge de waypoints. Llavors, un mínim error es pagarà molt car, molt i molt car. Jo crec que en aquest sentit el Dakar Clàssic és amb diferència més difícil que l'any passat, si més no, que és el que jo vaig estar, pel que he percebut i a nivell de reglament. Després, jugar a la Dakar i dic, doncs mira, ha estat un passeig, ha estat molt xulo, i Roger, molt fàcil. Però de moment les sensacions que hi ha és això, estem molt alerta i sobretot estem cuidant molt el cotxe perquè fa pinta que serà un Dakar exigent. I vosaltres sabeu més o menys... Bueno, entenc que sí, perquè si en les altres categories saben el que els hi ve, vosaltres també ho deu saber, no? Perquè crec que les altres categories saben que la primera meitat serà com molt exigent i que la primera meitat serà de sobreviure i després al final serà més de ja després intentar guanyar un cop has sobreviscut. Vosaltres també teniu una planificació així de quines etapes heu d'anar a sobreviure i arribar amb el cotxe sencer? Sí, cada dia es fa un briefing a les 8 del vespre on expliquen una mica les característiques del següent dia, les coses més importants que has de tenir en compte. I ahir es va fer el del general, que explica una mica de tot el Dakar global, no? I la primera part, és a dir, abans de l'etapa de descans, és a dir, el Dakar són 14 dies de cursa, més o menys, 14-15, i es divideix en 7 i 7. Fem 7 dies, un dia de descans i 7 dies. Per tant, primera part i segona part, per entendre'ns. La primera part serà molt i molt dura. Molt dura, perquè demà tenim la primera toma de contacte, que sí que es veia que demà no sé què tal serà, ens han dit que hi ha molta sorra i són 280 quilòmetres cronometrats. El segon dia hi ha els trams de dunes, que ja patirem molt. Tercer i quart dia són una etapa de marató. Què és una etapa de marató? És una etapa en la qual no tenim mecànics, no tenim camions, dormim al terra en una tenda i ens donen un kit militar per sopar. I prou. No hi ha més. Això a l'etapa 3 i 4. Llavors, els mecànics no poden mirar el cotxe durant 2 etapes. L'etapa 5 serà també amb dunes i l'etapa 6 i 7 tornen a ser marató. O sigui, serà... S'ha de sobreviure. I és la marató 48 hores com... Sí. Vale. La marató 48 hores és la de l'etapa 6 i 7. La 3 i 4 només ho fem al clàssic. Sí. I però... que no sé, a les 5 o a les 6 crec que era, haureu de parar tots, anar al bivac que tingueu més a prop i l'endemà reprendre la marató des d'allà, no? Bueno, és tots en el mateix bivac, en principi. Però la gràcia d'aquest bivac és que està prohibit fer cap mena de construcció, ni entrar cap mena de vehicle que no sigui el cotxe. És a dir, és un desert amb unes tanques i prou. Amb una foguera al mig, això sí. Llavors cadascú ha d'anar amb la seva tenda, és bastant autèntic. El que passa
és que és divertit, però és molt exigent pels cotxes. Molt, molt, molt. Nosaltres, de fet, l'any passat vam trencar una de la marató i haguéssim pogut reparar durant la nit. Com que no teníem els mecànics, no vam poder-ho Clar. fer. Llavors, a mi em fa una mica de patir a nivell de mecànica. També em puc equivocar jo, es pot equivocar en Carlos, evidentment, però ja a nivell de mecànica, només sobreviure això és que serà un gran què, perquè jo crec que hi haurà moltes i moltes i moltes baixes aquests primers dies. I ara que comentes el tema de que haureu d'estar en tendes de campanya, amb una foguera a terra, menjant menjar militar, i al principi has dit, portem, no sé si m'has dit 3-4 dies, que estan sent molt durs. Com està sent tot això a l'Aràbia Saudita? També vaig veure que estàs fent vídeos explicant anècdotes. Què tal està sent l'experiència sense tenir en compte la competició? Bé, és que jo crec que em costa una mica explicar-te la meva experiència sense tenir en compte la competició, perquè em condiciona molt, molt la competició a la meva experiència. És a dir, Clar. tot el dia pensant en carreres, tot el dia estem pensant en com millorar, què millorar, però a nivell personal, suposo que és més cap aquí va encarar la pregunta, Sí. és una experiència brutal. Ara, perdona, m'he quedat. Ara. És una experiència única perquè s'aprenen moltes coses, moltes, moltes coses. Um, Sol en un país, a l'Aràbia Saudita, 20 dies, t'has de buscar la vida, has de buscar recursos, parles amb un, parles amb l'altre. Um, és dur a nivell de que hi ha molt d'estrès, són moltes hores, i bé, això a nivell personal doncs t'ensenya molt. I has de ser molt fort també a nivell psicològic per ser capaç d'aguantar el tipus i no posar-te nerviós. És dur, però bé, és un exercici de confiança en un mateix que també és interessant. Eh. Abans que et deia que et faria comparar una mica coses entre tu i en Joan, vaig veure en el vídeo que ell dormia en una tenda de campanya i tu dorms en un camió, no? Sí, sí. Això, clar, jo crec que hi fa. El descansar és molt important. I jo tinc la gran sort doncs, que puc dormir en un camió que té calefacció, té aire condicionat, tenim un lavabo. Però bé, en Joan viu l'experiència real del Dakar, l'experiència original, com ha sigut sempre i com jo crec que la gent s'imagina des de casa, no? Que és el Dakar, que és en una tenda de campanya i buscar-te la vida. I nosaltres ho tenim més fàcil i tenim aquesta gran sort que la veritat és que, doncs bé, és una comoditat que s'ha de tenir en compte i que s'agraeix molt. Que entenc que ell t'ho canviaria, però tu dient que és l'experiència real la seva i tal, tu a ell no li canviaries, no? Realment. Ell m'ho ha dit, si algun dia fem un canvi. Um, a veure, jo li canviaria, però no ho sé. Si ell està cansat, evidentment doncs el canvi, sí, sí. Però en principi doncs, tothom té els seus llocs assignats de dormir i crec que ja cadascú ve una mica doncs, mentalitzat del que ha de fer i el que ha de, com s'ha de gestionar. Jo tinc la gran sort doncs, de que amb l'equip m'han buscat el fet de poder dormir en un camió, amb una guitera, uns armaris, amb totes les comoditats que comporta un camió, i jo estic molt agraït d'això. I aquesta és la resposta a la pregunta. Bàsicament, que no aniràs a dormir a tenda de campanya podent estar a dins del camió. Bueno, el triar no, si m'hagués de fer ho faria, però el triar no. I l'Aràbia Saudita és un país peculiar, no? Com a mínim. Vull dir, l'altre dia explicaves que, per exemple, t'havia explicat un amic que no podies obrir una pàgina pornogràfica, per exemple, o que no podíeu portar la bandera en el cotxe. Sí. Hi ha moltes restriccions, a nivell cultural és molt interessant l'Aràbia Saudita, i s'aprèn molt d'ells, però jo crec que ells tenen per hàbit coses que si es veuen des de la perspectiva occidental costa una mica entendre i xoca una mica al principi. Exemples així, que en els lavabos comuns on dormir, on anem, perdó, tots els del Dakar, tots els competidors, a rentar-nos les dents, ells s'hi renten els peus, és a dir, fiquen el peu sobre la pica i s'hi renten el Sí. peu. I es veu que aquí és molt típic i no és cap altra recepta, però clar, és una mica peculiar i una mica angoixa saber que tu rentes les dents. Jo ja no em rento les dents allà, evidentment. Però bé, hi ha tradicions culturals que s'han de respectar perquè al final som nosaltres que estem aquí, al seu país, i hem, no d'aprendre, però ho hem de viure i no hem de jutjar-ho perquè hem de veure des de la seva perspectiva.
però hi ha coses que són curioses. El tema que està prohibit beure alcohol i que si tu portes alcohol o porc, com pot ser pernil, i el vens, això porta pena de mort perquè s'entén que és tràfic il·legal. Bueno, són coses curioses que potser no t'imagines que passen al món, però quan ets aquí és una realitat molt real i també el tema del masclisme i tot aquest tipus de temes culturals que xoquen bastant. Sí, com has dit, aprendre no seria la paraula, però suposo que respectar-ho, perquè al final estàs entrant a casa seu. O sigui, el tema masclisme, evidentment, respectar-ho tampoc no, però el tema de l'alcohol, el pernil, al final no pots anar a casa seu a canviar-los les normes. No, no, correcte. Ells ens acullen. La veritat és que molt bé. Tots són encantadors. Quan anem per pobles, tothom ens saluda i la gent té molta curiositat per ser amb ells i te respecten molt. I llavors, ells ens acullen, nosaltres no som qui per qüestionar les seves tradicions culturals. Quan dic nosaltres, em refereixo a jo com a copilot que ve de Catalunya, que ve a l'Aràbia Saudita, que estic corrent en una condició de competidor, en una estructura a part, en un camió militar. Jo no puc posar-me a qüestionar el per què de certes coses. Qüestionar-ho poder sí a nivell moral meu, però no mostrar, si més no, el meu rebuig, simplement. Doncs mira, prendre-s'ho com una curiositat i crec que és una que tampoc mirem. Llavors, mira, veure-ho. Hi ha alguna altra anècdota del tipus d'aquesta, de que renten els peus a la pica, o això del pernil que t'hagi sobtat? O aquestes són les més heavies, diguem? El fet de firmar en un document jo, Jan Rosa, he entès i signo que s'aplica la pena de mort si comercialitzo. Això és molt bèstia, em va xocar molt. Crec que no hi ha res que et pugui dir ara que em xoqui tant com això, com això em va xocar un moment. Sí, és veritat que hi ha moltes coses, sobretot el tema de les dones, que no se'ls diu absolutament res, que directament als ulls, això xoca molt quan ho veus. Jo no havia sortit mai d'Europa abans de venir al Dakar, que també potser fallo meu, però miro per primer cop aquí, xoca, sí, sí. I un dubte que m'ha quedat, que has dit, clar, teniu el camió per dormir. Entenc que quan esteu en una etapa, el camió es transporta en el lloc on aneu vosaltres. És així, no? Sí, el camió va ser el nostre itinerari. Tenim una ruta alternativa i ara, per exemple, demà al matí, ara estem desmuntant tot, perquè demà al matí, quan nosaltres marxem, ells marxen i ens esperen al següent campament amb tot muntat. Clar, això a nivell logístic és complicat de muntar, Hi ha d'haver un director d'equip, hi ha d'haver un director logístic, un director de mecànics. Vull dir que, clar, són molts camions, són moltes carpes, són molts equips que han de tenir cabuda en aquest espai que jo estic a l'equip de Pedregà Team, i la veritat és que ho fan molt bé, són molt trempats, però és molt dur pels mecànics també, perquè, clar, quan no estan reparant els cotxes, estan conduint, són molts quilòmetres. Llavors, això del cansament acumulat, a vegades estan més cansats els mecànics que pilot i copilot, perquè al final també els mecànics, crec que tots dormen en tenda, si més no en el nostre equip. Llavors, bé, això també és bastant dur per ells i s'ha de reconèixer i és un mèrit que s'ha de tenir en compte i sobretot a l'hora de tractar amb ells i de demanar certes coses que a vegades els pilots i copilots són molt exigents amb els cotxes, també hem de ser una mica comprensius perquè tots estem aquí, tots ho estem vivint i tots estem cansats. Llavors, s'ha de tenir empatia mútua. Però sí, van fent el nostre recorregut. Ells van per autopista i nosaltres per la sorra. Però arribem allà mateix. Clar, entenc que ells de dia van al mateix lloc que esteu anant vosaltres i quan vosaltres arribeu, ells han de treballar. O sigui, el que és descansar, ells no tenen, no, aquest moment? No, perquè és que els cotxes, després d'etapes tan llargues, sempre hi ha coses a fer. Sempre. Llavors, és que no han parat ni un moment. Pobres tenen el temps just per anar a menjar, per tornar, a dormir un poc. Vull dir que la feina de mecànic aquí és bastant dura, Però bé, tots intentem estar bastant conscienciats d'això i com a copilot t'he de reconèixer que no sé molt de mecànica, però sí que sempre que puc donar un cop de mà el dono i sempre que em puc estalviar molestar-los per coses que puc solucionar jo pels meus propis medis, intento fer-ho. Clar, i, per exemple, en altres esports, com per exemple pot ser les motos o els cotxes a Fórmula 1 o inclús a ral·lis normals, entenc que els pilots i els copilots poden demanar
canvis mecànics perquè el cotxe vagi millor, o sigui, no perquè estiguin avariats, sinó perquè vagin millor. En un Dakar, on trinxeu el cotxe una mica a cada etapa, entenc que no us dona temps a demanar aquest tipus de canvis, no? Que és més, arregla'm això perquè m'ho he carregat. Tenim la sort que encara estem en els dies previs, demà comença la carrera de veritat. Llavors aquests dies sí que és veritat que no hem tingut problemes de turbo, avui hem estat canviant el radiador, ens fa patir una mica això perquè agafa molta temperatura, es menja molt l'anticongelant, hem de solucionar-ho. Llavors aquests dies sí que ens ha donat temps doncs, de fer la puesta a punto i de provar cosetes i de deixar-ho tot solventat. Però he perdut el fil ara. Quina era la pregunta, a veure? O sigui, que si demaneu canvis que no siguin d'avaria, sinó per tenir millor rendiment. Perdó. Un cop en carrera, que sí que és veritat que doncs, estem 14 hores corrents i els mecànics en aquestes 14 hores que no estem corrents s'estan movent d'un campament, d'un bivac a l'altre, aquí sí que és molt més dur. Perquè, clar, totes les hores de reparacions pràcticament són hores de son que treus dels mecànics. Llavors això s'acumulant, i has d'intentar vigilar-ho i has de buscar un equilibri per tothom. I sí que és veritat que el cotxe s'ha de portar ben preparat abans, perquè en principi hagin de fer la mínima feina possible. Van sortint coses, evidentment, però en principi qüestions estructurals, haver de canviar la culata, o si no es fon per carrera, és a dir, per motius de competició pura, doncs no es fan petites millores per els equips més potents poder ser per nosaltres, no? Nosaltres el cotxe ja el tenim com ens agrada i tot el que vagi passant que no ens agradi, doncs ho anirem solventant a mesura que vagin passant els dies. Ara ja, Jan, encaro les dues últimes preguntes, que m'has dit que més o menys tenies 45 minuts i així tampoc no ens allarguem més. La cosa, l'element, la situació que et preocupi més abans de començar ja el Dakar com a tal, perquè al final avui era el pròleg, o sigui, hi ha alguna cosa que et rondi a la ment i que et preocupi, encara que sigui mínimament abans de començar? O sigui, que no arribarem en aquesta etapa amb això bé o que ens pugui passar tal cosa? Hi ha dues coses que em fan patir bastant. En primer lloc, el cotxe, que tenim problemes, ja ho he dit, però tenim problemes que s'està escalfant molt, avui hem canviat el radiador, i esperem que amb això solucioni, però si no ho solucionem això serà complicat perquè demà ens esperen 700 quilòmetres d'etapa a 280 dels quals cronometrats i bé, fa patir una mica això. I en Carlos també. Doncs esperem que aguanti. Avui hem fet el que havíem de fer, hem canviat el que havíem de canviar i en tenim de nous per canviar. Per tant, a veure si era això. I a nivell més de copilotatge em fa patir la navegació, perquè la navegació realment és molt difícil. A més, per complicar-ho més aquest any, a veure com ho explico això perquè s'entengui. En un guió de ruta tens com diverses vinyetes, val? Llavors, fins ara, a cada vinyeta et sortia, per entendre'ns, un dibuix en un aparell que tenim davant conforme estaves entrant en aquesta vinyeta. Si no et sortia aquest dibuix, volia dir que no estaves anant a la vinyeta que tocava. Aquest dibuix sobre 100 metres, vull dir que has de ser precís. Aquest any no hi ha aquest dibuixet que s'obre a la pantalla a cada vinyeta. Què vol dir això? Que potser fem 7 o 8 quilòmetres, passem per 4 diferents rums, decisions del copilot, i no saps si has pres la correcta fins que no arribes en aquest radi de validació, que és el dibuixet de la pantalla que et surt davant, que es troba al cap de 4 vinyetes. Llavors, clar, no acumules l'error d'una vinyeta que puguis tornar una enrere, sinó que no saps on està l'error dins de les 5 anteriors o 4 anteriors que has fet. A més, ho t'analitzen amb temps, llavors, clar, perds temps, perds metres i no saps on és l'error. Clar, no saps fins on has de rebobinar, per dir-ho amb alguna paraula que s'entengui, fins on has de tirar enrere per arreglar el que has anat fent, no? Realment fa l'efecte que l'única solució que hi ha doncs, és prendre les decisions correctes i no equivocar-se. En el sentit que un petit error ja et penalitzarà massa. No es pot cometre ni un sol error. Perquè un petit error de rumb, és a dir, el rumb és com una brújula, imaginem que em diuen que he d'anar cap allà. Allà hi ha desviacions del terreny i accidents del terreny que no em permeten anar recte, llavors he d'anar rodejant. Si jo no entro dins d'aquests 100 metres de radi validació, amb el temps tan just que tenim, ja estàs pràcticament no fora, però
Això és molt de la classificació. Llavors, clar, els petits errors seran molt... es pagaran molt cars. I creus que és un error de l'organització que hi hagi tan poc temps de marge? O creus que ja ha de ser així si vols fer una prova tan exigent com la que han volgut fer? Crec que el temps és per tothom. Llavors, mira, fins quin punt és just o no és just? Si tots tenim les mateixes condicions, al final el Dakar és una prova dura, i el Dakar és una prova de, doncs, que té dunes, que té sorra, i la gent a vegades es queixa, no? És que hi ha molta sorra bona, és que estàs al Dakar. Doncs aquí, això no mateix sentit. Sí, és una putada, parlar malament, pels copilots, però tots tenim la mateixa putada. Llavors, qui no s'equivoqui, realment, doncs, xapó per ell, ho haurà fet bé i s'haurà de reconèixer i aplaudir i poc més. Vull dir, les condicions són per tothom, les mateixes. Vale. I ja per acabar, que és una pregunta que ja et vaig fer quan vam estar fent l'entrevista fa unes setmanes, però clar, ara ja has fet la presa de contacte amb el pilot, heu fet el pròleg, heu fet els tests privats. Quines previsions tens tu De resultat. de resultat? Avui hem fet 5 anys, crec que podem fer-ho millor. Et diria que el meu objectiu és fer top 5. Si era una mica més optimista, et diria top 3. Primer, han de passar moltes coses. Hi ha gent molt bona. Avui en Morera, que és el guanyador de l'any passat, ho ha fet molt bé, molt millor que nosaltres. Nosaltres de 5 anys ja he fet primer, però amb bastanta diferència. Per tant, han de passar moltes coses. Moltes coses. Jo et diria top 3. Crec que tenim el cotxe, crec que tenim el pilot, i dependrà bé, doncs, de que tot funcioni bé, que jo no m'equivoqui, que el pilot no s'equivoqui, que el cotxe aguanti, però jo crec que per possibilitat podem entrar al top 3. I aquí et pregunten una cosa, Jan, et diuen aneu amb mitges altes o baixes? No sé si... Bueno, aprofitem si vols ara que és el final de l'entrevista perquè la gent que ens està escoltant, si té alguna pregunta, que la Sí, deixin exacte, o abans. sigui, et tenen ara a la seva disposició, és el moment de fer preguntes. Doncs si algú té preguntes, aquí a baix fica comentaris i ens digueu. I, No mitges i, altes o baixes? sí, digues. Digues. No, fes. Tenim 4 tipus de mitjanes. Li diuen AQ, H2, H3, H4. Val? AQ és per cotxes poc potents, que no tenen turbo, que són d'abans del 96, que han de complir unes certes característiques tècniques per poder estar en AQ, que és on van jugant. H2 és per cotxes més potents, que s'ha de córrer més, s'ha de córrer uns 10 km per hora més de mitjana aproximadament, i que dins dels cotxes més potents, doncs poder és la més baixa, que nosaltres estem en aquesta, perquè és la que ens permet ser més competitius, perquè al final també s'ha de buscar això, no? Quan vols fer-ho bé, són dues coses. Una, ens permet ser més competitius, i en segon lloc, i el més important, el cotxe pateix menys, perquè H3 i H4, que són encara més ràpides, costa molt trobar la mitja, el cotxe forces molt, costa molt més fer un bon resultat. Llavors, bé, nosaltres vam considerar que l'opció més intel·ligent en aquest cas era doncs, escollir H2. Tens alguna pregunta a l'apartat aquell d'on poden fer preguntes que no és al xat o això ja no existeix? És que ara fa un temps que no faig directes, Sí, jo. mira, ui, ostres, moltes preguntes tinc jo aquí. Sí? Ui. Anna, però són preguntes de la història. Clar, potser també et surten les de la història, és veritat. Sí, són preguntes de la història. No, del directe no en tinc cap. Vale. A veure, repetim els que perquè ara s'ha unit gent. Si algú té alguna pregunta que li vulgui fer en Jan, ja sigui d'ells com a competidors o del Dakar en general, és el moment. Passar la nit de Reis i el dia de Reis fora de casa també deu ser difícil, no entenc? És només de tot, jo crec. Les dates costa una mica, perquè et perds el cap d'any, et perds la nit de Reis, et perds la cabalgata, el dia de Reis en si, tornes i tens exàmens, en el meu cas, perquè soc estudiant, és tot una mica precipitat.
però bé, això, que les altres són el més complicat. Per tant, si no hi ha més preguntes, si et va bé, Roger, ho deixem aquí. Jo me'n vaig a fer Sí, el briefing, ja me'n vaig a reportar i tant. i vaig estudiar els reglaments. Si em pots deixar el directe penjat al teu perfil, em fas un favor Oh, i tant, sí, cap problema. i t'aviso quan el tingui descarregat. Ok, molt bé. Perfecte, doncs espero que vagi. Perfecte, doncs moltes gràcies, Jan, i anem parlant, que en teoria tornaràs a passar per aquí un parell de cops més, així que la gent que hagi entrat ara al final, que no patiu, que hi haurà més oportunitats per veure'l, i aquesta entrevista també la penjarem a YouTube, si ara me les ingenio per fer-ho, així que no patiu. Molt bé, família, que vagi bé, una abraçada, gràcies, Roger, per l'entrevista, gràcies a tots els que vau estar Gràcies a tu. escoltant-nos i desitgeu-nos sort per demà. Molta sort, Jan. Adéu, que hagi... Adéu.